45 congrés i 48 països participants, sobretot d'Europa, però també de fora del continent. Una torre de Babel amb un llenguatge universal, les cures per a les malalties renals. Si és ben cert que el 90% dels membres són infermers, som infermers, per a l'abordatge multidisciplinar del cuidado renal, pues també hi ha psicòlegs, nutricionistes, treballadors socials, enginyers biomèdics. Espanya és un dels països del món on millor se dialisa. Vull dir, hi ha més accessibilitat, tenen els malalts renals a tot tipus de tractament. Si per alguna cosa va sorprendre el Congrés, va ser per la intervenció al discurs inaugural des de jove, Daniel Gallego. No és nefròleg, ni infermer, ni investigador, però igualment és protagonista. Cada dos dies se sotmet a la hemodiàlisi, però això no li impedeix fer la volta al món i contar la seva experiència. En el mundo hay diferentes terapias y diferentes acceso al tratamiento renal y no siempre es posible porque a veces no hay libre acceso porque la sanidad no tiene una cobertura universal. Aquí en España somos muy afortunados porque tenemos una sanidad muy buena y universal. Al seu álbum Viatger, les fotografies en els diferents punts del món on ha rebut la diàlisi. Hay países como Polonia o como algunos países del este, pues son más pobres, pues a lo mejor reutilizan filtros o economizan en algunas cosas el tratamiento. Pero cuando sí que vas fuera de Europa, sí que es cuando por ejemplo vas a India o a Filipinas o a Tailandia, que son países muy pobres, pues ves que los pacientes no se lo pueden pagar y se están muriendo más de 2 millones de personas al año porque no tienen acceso a la diálisis cuando les falla los riñones. Només a la Comunitat Valenciana més de 6.500 persones reben algun tipus de tractament per a les malalties renals, cures que duen la firma de les infermeres. Profesionales con una cualificación técnica que hace que esos cuidados sean idóneos para este tipo de afecciones o cualquier otro tipo de afección. En esto que es tan técnico, pues bueno, tiene un resalte especial, ¿no? El hecho de que los cuidados en nefro sean tan importantes hace que la enfermera también adquiera un papel especialmente identitario, o sea que es la base de los cuidados en esta afección. Precisament fòrums com este són necessaris perquè les professionals puguen conèixer de primera mà com es treballa a altres centres i a altres països. Com diu esta directora d'Infermeria de Lituània, per moltes voltes que es participa en este congrés, sempre hi ha alguna cosa que aprendre nova amb els col·legues d'altres llocs i sobretot millorar en els sistemes de cures renals. And every year it's my fourth or fifth participation in this conference, and every time I find something new, which is different from different projects, different things what I can bring to my country to present to my colleagues. Els tres dies que va durar el Congrés també serviren perquè els professionals pogueren conèixer els avanços en tecnologies relacionades amb les cures renals.